El dia 9 d'octubre està marcada al calendari de les poblacions que pertanyen al País Valencià. Es tracta d'una jornada festiva a tota la regió que commemora l'entrada de les tropes del rei Jaume I en la ciutat de València, moment a partir del qual es va crear el Regne de València, origen de l'actual autonomia valenciana. L'efemèride té un caire festiu a bona part de les poblacions valencianes, però especialment d'aquelles que pertanyen a comarques de parla majoritàriament valenciana, com les comarques centrals que inclouen les de la muntanya a la cantina. És per això pel que pràcticament totes programen una sèrie d'activitats per a commemorar el Dia de Tots els Valencians i també aquesta casa, que durà a terme una programació especial. A la ciutat de capçalera de l'interior alacantí, Alcoi, es prepara una intensa agenda d'activitats que abarquen diferents camps i que ocupen vora 2 setmanes del calendari. A partir del proper dimarts 3 d'octubre comencen a produir-se esdeveniments culturals en els que té una elevada presència la llengua autòctona del País Valencià i que suposen una variada oferta cultural i d'oci. Tindrà lloc tota la programació des del 3 d'octubre fins al 14 d'octubre en diferents tipus d'activitats, tant culturals com n'hi ha de tot. La veritat és que hi ha una programació molt variada que té novetats. Ve a consolidar ja diverses activitats que l'any passat ja van portar a terme, com pugui ser, per exemple, el Correfocs, o com pugui ser la gala dels Premis 9 d'octubre, que el que crec que hem fet és consolidar-ho per aquesta ocasió, per aquest any. Integrar diferents entitats de la ciutat. Com bé sabeu, aquesta activitat està organitzada per Cultura, per Participació i per Consum. Aquest any tindrà lloc del 6 al 9 d'octubre al Parc de la Glorieta. Dir que la inauguració serà el dia 6 a partir de les 6 de la vesprada. Entre les principals activitats programades destaca la consolidació de la fireta d'activitats que s'ubicarà a la Glorieta i en la qual participen bona part de les associacions i col·lectius socials i esportius de la ciutat que preparen activitats per a oferir als visitants. A més, la principal novetat d'esta edició de la Festa dels Valencians és un taller de grafitis en el que participaran artistes vinguts de tot arreu. A elles cal afegir la Fira del Llibre en Valencià, a més d'un bon grapat d'actuacions de teatre i música que complementen un dels actes estel·lars per a commemorar aquesta efemèride al Coll, els Premis 9 d'octubre, que en aquesta edició reconeixen a Román de la Calle i a la companyia Faula Teatre. Per altra banda, les associacions de veïns programen activitats alternatives a cadascun dels barris de la ciutat dels Ponts. Trobarem diferents entitats socials, esportives, com que realitzaran activitats, donaran informació sobre la seva tasca. També tenim entitats artesanals, que podrem gaudir de xocolates casolans, fruita confitada, mel. Tindrem 22 puestos en guany. En el cas de les entitats socials, tenim 16 entitats que participaran en guany. Dir que com les entitats veïnals, com tots els anys, tindran la seva tradicional despertada en els seus barris, esmorzars i jocs infantils. I bueno, comentar també que enguany tenim una novetat, és una exhibició de grafiti i art figuratiu. Hi ha tot tipus d'activitat també al carrer, com puguen ser tot el que preparen els barris, com també totes les activitats que tindran, que es portaran a terme en la Glorieta, i que esperem que la gent disfruti al màxim d'aquesta festa del nostre país, del nostre poble. Aquestes són les novetats que tenim enguany, pense que són molt variades, molt divertides. La resta de poblacions de les comarques també preparen multitud d'actes per a celebrar el Dia del País Valencià.